Hola, cuques de llum. El remei d'avui és per aquells dies de confinament i reclusió, de tancament en un mateix, aquells dies on sembla que tota l'energia còsmica ja no et rega les cèl·lules i que costa que flori l'alegria. Els nervis són a flor de pell, els altres ens veuen com amb una escorça resseca d'agró. Els estams i els pistils de la nostra ànima estan com esgrogueïts i sense ganes de contribuir a la polinització de l'esperit, oi? Però no us preocupeu, seguiu el meu consell i recupereu com jo la pau i l'assossec que tant enyoreu. Mira, agafeu una ampolleta de tabasco, que hagueu tingut una nit a l'intempèrie coberta de terra negra, i mentre dieu les paraules en sànscrit Namasté que tindre fe i no bramar, Namasté que tindre fe i no bramar, poseu-vos-en una gota a cada ull. Jo ara no ho faig perquè ja ho he fet 2 cops seguits, no funciona, oi? I veureu com ho veureu tot diferent. I com sempre us dic en aquests dies, tanqueu-vos a casa i obrim-nos els xacres. Que vens a dinar o no? Que sí, collons, hòstia, ja vinc, joder, collons, ja vinc!